inspirat en la via catalana, però al mateix temps està dedicat a l'àvia d'una amiga que de fet és d'aquí Gràcia, l'Elisenda, i la seva àvia tenia 100 anys i estava allà a la via. I era molt emocionant veure una senyora amb cadira de rodes que havia viscut moltes coses, havia vist la guerra i continuava allà. La més sàvia. L'11 de setembre del 2013, a 1:15 altrament dit, les 17:14, milions de mans s'encaixaven al clam d'un sol mot. Llibertat! Mans plenes d'energia, somnis, il·lusió, vida. Les mans més preuades foren, però, les d'aquella tia àvia centenària que, malgrat per sentir els mots clars cal apropar-s'hi a cau d'orella, sent més que ningú aquesta energia, somni, il·lusió i vida. Vida d'aquell que ha vist morir els pares i néixer els fills dels nets. Arribo a l'N11. El groc de les samarretes embriaga els meus ulls, però, com si del groc d'un suc de llimonà s'hi n'extractés, els ulls se m'humitegen quan sento a la sàvia àvia pronunciar amb força: lliure! Després d'aquell visca la terra que ella, més que ningú, tantes voltes ha clamat.